Hola, Bon bones. dia. Benvinguts a Martín Feixó. Col·laborem en Fem País perquè nosaltres som una família que creiem molt en les empreses catalanes. Creiem que hi ha molt de potencial en aquesta zona on vivim. Som privilegiats perquè tenim una mica de tot. Tenim mar, tenim terra, tenim muntanya. La persona que vingui a Martín Feixó amb el xec de Fem País vindrà a una de les nostres habitacions. Després fem un esmorzar amb productes de proximitat. Després, seguidament, fem una visita a la bodega amb una cata dels vins. El millor jo crec que és que tothom porta una vida molt estressant, no? I aquí tens una mica de silenci, una mica de pau. El que més m'ha agradat de tot és que arribes aquí i és un lloc paradisíac, que és supertranquil, l'habitació superbonica, està tot molt ben cuidat, fet amb molt bon gust. Va ser arribar, a part de veure tot l'entorn impressionant, vam fer el tas de vins, molt bons, de veritat. El celler ens va agradar moltíssim. L'esmorzar molt contundent, molt bo, hi havia molt de tot. Molt bé, ens va agradar tot molt.